El conjunt de l'església de Sant Pere del Puig i la Domus del Puig de Sant Pere componen un nucli format per un castell, una església i 8 habitatges, datat del segle X. Aquest assentament constituïa un poblat miner que explotava les pedreres de guix properes. L'església és una construcció preromànica d'una sola nau. L'absis és quadrat i està lleugerament desviat de l'eix de l'edifici. Adossades a l'església hi ha una sèrie de construccions que eren habitatges situats a la sagrera del temple. A la banda de llevant i nord hi ha la necròpolis, parcialment excavada, on s'han recuperat les restes de diversos individus. Uns 120 metres al nord, al cim del turó, hi ha les restes de la gran domus de Torre, seu d'una de les castellanies de Súria. Les construccions estan situades al voltant d'una gran torre central recolzada sobre un espectacular sistema de grades. La part més destacada creix en direcció oest, on hi havia una gran sala. Bona part dels materials arqueològics està constituïda per ceràmiques medievals grises i algunes peces de ferro i monedes. La primera documentació escrita d'aquest indret és de l'any 1033. Aquest centre d'interpretació vol retre homenatge a totes les persones que han treballat a les mines, que han fet de Súria un poble d'acolliment i de llibertat. Benvinguts a Súria.